Gràcies per tornar a vindre, com cada divendres. I gràcies també als representants d'Esquerra Republicana que ens acompanyen pràcticament tots els divendres així. I continuem dient que som uns resilients, com diu el nostre company Fitó, per seguir així cada divendres reclamant els nostres drets. No hi ha molt més que rascar esta setmana. Ens hem assabentat que el mateix Partit Popular no vol estar ni tan sols en la votació de la seva candidata al Consell Rector. No saben quina és la xua, si és que pensen retirar-la però no volen retirar-la, si és que ella no vol presentar-se. No coneixen ben bé la xua, però és una cosa que fa pudor, fa prou pudor. També hem sabut que el Consell d'Estat dona suport a les intencions del secretari d'Administracions Públiques per tirar al Constitucional dos articles de la llei de la nova radiotelevisió del Consell de Mitjans de Comunicació Valencians. I un d'ells és el que ja portem molts anys, 2 anys, abans de ser elegits i després reclamant-los, no recordant-los que això no pot ser i que van a tirar-los damunt, que és la llei de pressupostos, la llei d'estabilitat pressupostària, que ja avisa que no poden fer contractacions noves, que ho saben de sobre per a totes les demés conselleries, empreses, si no és amb caràcter excepcional. I ahir és on reclama el Consell d'Estat que no se pot fer. En el cas de la radiotelevisió, doncs ells ja ho sabien i continuaran cometent o no, o si ho paren, ho paralitzen i s'esperen l'any que ve. Així que seguim estant sense saber cap a on van a tirar. I l'última reunió que va fer ahir el Consell Rector ja vam veure que van un poc lents perquè ara han constituït en la comissió per a elaborar el mandat marc, per a fer la convocatòria del director general i a veure si posen en marxa en proves tot el sistema de la televisió. No sabem ben bé si es posarà el dia 29 o quan volen posar-la. El que sí volem dir-vos és que el dia 29 estem preparant coses, ja vos avisarem més endavant, però que s'aneu reservant per favor aquest dia perquè és dimarts i és un dia un poc complicat entre setmana, però volem que estiguem tots els que puguem per tornar a fer manifest el nostre descontentament i per poder reclamar el que seguim reclamant així cada divendres, que són els nostres drets laborals. I també voler dir que seguim volent una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat, que la llei ja diu com té que ser, en valencià l'esquiva de costat i de qualitat ja veurem com se fa. Anem a fer el minut de silenci i després continuarem. Volem solucions! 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 No tenim cap convocatòria ni per part del president del Consell Rector, que sí que saben que en alguns mitjans de comunicació dic que té que reunir-se amb nosaltres. No sé si ens aguarda per al final o després de sentir altres persones, entitats, institucions o què. I tampoc tenim notificació per part de vicepresidència de Mònica Oltra per a reunir-se amb nosaltres després de la petició que li vam fer la setmana passada, a veure què té que dir o si es reuneix amb el secretari d'Administracions per defensar la llei que s'ha elaborat així o què. I tampoc tenim molt més que dir de l'Audiència Nacional. Ara l'última informació que vaig dir la setmana passada ens la comunicará el nuestro company Manolo Camarasa. El viernes pasado tuvimos una auto de notificación, no es muy relevante, pero bueno, sí que tiene su importancia. Nos llegó el viernes por la tarde, por eso no lo comunicamos.
Y bueno, ese auto es un auto que ha hecho la Audiencia Nacional, bueno, pues urgiéndole al Constitucional para que ya de una vez por todas pues pase toda la información a la Audiencia Nacional. Recordamos que una vez hizo el fallo el Constitucional, tenía que remitir el tema a la Audiencia Nacional y la Audiencia Nacional iba a poner fecha de juicio. El Constitucional, bueno, pues lo devuelve cuando quiere o cuando puede, y había una opción que era que las partes, alguien de las partes, demandantes o demandados, lo solicitara. Nosotros por estrategia, por tiempos, decidimos esperarnos, y ahora la Audiencia Nacional pues ya le ha pedido esta información, con lo cual, una vez la remita el Constitucional, pues ya se pondrá fecha para juicio, que es lo que siempre hemos dicho, ¿no? Pues eso, en torno a los 2 o 3 meses. Si fuéramos mal pensados, pues pensaríamos que una de las partes, en este caso la Generalitat, pues ha movido algunos hilos por la Audiencia Nacional para que el tema se decida cuanto antes, porque es verdad que a todos nos interesa que el juicio salga cuanto antes, pero bueno, pues la Generalitat tiene un interés especial para tener las manos limpias, ¿no? No tenemos pruebas de que esto haya sido así, pero bueno, ya digo, cada uno que piense lo que quiera, ¿no? Hay otra posibilidad, y es que la Audiencia Nacional quiere pues solucionar el tema, quitárselo de encima, y bueno, pues de motu propio pues le ha urgido al Constitucional para que cuanto antes lo remita. Entonces, bueno, no hay fecha todavía, no ha contestado el Constitucional, no sabemos nada, pero bueno, suponemos que en los próximos días o semanas ya conoceremos la fecha de juicio, que puede ser, pues como hemos dicho, probablemente para enero, como muy tarde, por los plazos que se manejan en la Audiencia Nacional. Y esa es la noticia judicial, ¿no? Por nuestra parte estamos documentando la demanda, estamos viendo cómo ha quedado después del fallo del Constitucional, estamos viendo los puntos que tenemos, en fin, todo lo que ha ocurrido para documentarla y hacerla lo más grande posible, lo más justificada posible, para conseguir pues esa nulidad que pensamos que sí que es posible, ¿no? A pesar de que, bueno, pues tanto el presidente de la corporación como miembros del gobierno, cuando tienen ocasión, pues ningunean esta demanda y que no vaya a ningún sitio y tal. Bueno, nosotros pensamos todo lo contrario, igual que nosotros hay algunas voces que ya sabéis bastante prestigiosas que dicen que es posible, y bueno, pues nada, que estéis convencidos, la completa seguridad de que vamos a ir a por todas en ese juicio y a tratar de conseguir esa nulidad que nos devuelva los derechos laborales que nos robó el Partido Popular y que este gobierno progresista no ha querido reponer. Nada más, ánimo y la lucha continúa. Mireu, respecte a la reunió del Consell Rector d'ahir, ja sabeu que en este país quan hi ha un problema que se va embolicant, pues la solució sempre és fer una comissió, no? Com serà de gros el problema que n'hi ha ahir, que van decidir ahir fer 3 comissions dins del Consell Rector? Són 9 membres i han constituït 3 comissions. Una per a redactar el manament marc, una altra per a establir les bases per a triar el nou director o directora general, i una tercera per a comprar, per a renovar tecnològicament el que n'hi ha allí. I al final de tot això dius, bueno, pues ja que esteu creant 3 comissions, podríem crear la quarta, no? Una que tinga bé reunir-se per a veure de quina manera se resol el problema laboral. Pues no, això no l'han creada. I per a què? Si n'hi ha un problema laboral enquistat de fa 3 anys, per a què anem a crear una comissió que abordi aquest tema? Pues no han tingut la més mínima intenció de crear-la. Com bé dia abans Txelo, este comitè d'empresa ha demanat formalment una reunió amb Enrique Soriano i, bueno, ahí estem, no? Hem demanat perquè pensem que si en algun moment pretenen reobrir o establir unes emissions provisionals i necessitem personal, pues que no siga com diu Will Levante, no? Farem una llista, però de gent que no té molt a veure en el que seran les emissions, d'administratius, de tècnics, per a posar en prova el sistema i tal. Bueno, si és que així n'hi ha professionals que es dedicaven a veure com estava el sistema, a posar-lo en marxa, a testar com era la qualitat de les emissions, tira mà, contracta d'esta gent. El que volem és que el senyor que ara està reunit ahir en presidència, perquè no té seu, perquè acabarà anant rellogat, va anar rellogat a la seu del CPP de Burjassot, anirà allí Enrique Soriano i el Consell Rector van anar de rellogats
als liquidadors, que és la qüestió més marciana que he vist jo en ma vida, un rellogat en una empresa en liquidació. Bueno, ja veurem com acaba això. Al final, com a mínim, que tinga bé reunir-nos i establim un diàleg sobre què és el que n'hi ha, perquè n'hi ha dues coses que sí que li marquin la seva actuació al Consell Rector i al seu president, que és el responsable últim. La llei, que està aprovada en juny d'enguany, i després el que ve a ser l'ERO que se va aprovar. I ahí n'hi ha dos punts que fan referència a com se té que contratar personal. El que no és de rebut és contratar una empresa tercera per a posar en marxa les emissions en proves i veure què passa ahí. Això sí que no és de rebut com filtra avui Levante, per exemple, no? Per tant, de cara a lo que queda de procés o de setmanes fins al 29 de novembre, en què celebrarem el tercer aniversari, hem de tindre molt clar que el rovell de l'ou continua sent la defensa dels drets laborals, que ens poden estar despinstant en si n'hi ha emissions en proves o no n'hi ha emissions en proves, en que si anem a fer una graella provisional o no. Així n'hi ha una ferida oberta, sagnant, que es diu problema laboral amb els treballadors de Radio Televisió Valenciana. I volem que este Consell, un any i pico després, s'assente i resolga el que són les qüestions bàsiques. Què va fer els treballadors? Quin pla té a nivell del sector audiovisual i de quina manera pensa articular la defensa dels drets laborals amb la defensa de lo que siga la posada en marxa de la nova radiotelevisió valenciana. Per tant, estarem i continuarem venint a esta plaça, malgrat que els pese tots els divendres que faci falta, perquè la ferida continua oberta i sagnant. Demà és una data que en principi va començar amb alegria i va acabar amb molta tristor, que va ser el 5 de novembre, quan el Tribunal Superior de Justícia va declarar la nulitat de l'ERO, del primer ERO, i per la vesprada el president Fabra, el moniato, va decidir que tancava Ràdio i Televisió Valenciana perquè no tenia 40 milions per recuperar els treballadors i continuar tenint-la en marxa. No tenia 40 milions, i se'n va gastar molts més, i a més se n'havien escapat molts més en Ciexsa i en moltes altres empreses que ja sabem i ja van eixint totes les coses en els tribunals. Són uns botiflers. Eren uns botiflers i ara continua el problema laboral ahí damunt la taula i dient que no poden fer-ho. Sí, poden fer-ho. Poden continuar el pas que es va preparar nosaltres, el programa que es va preparar, que podrien haver-lo fet i haver-lo assumit. Continuem tenint-lo damunt la taula i si volen podem dialogar, podem parlar i podem negociar. Volem solucions. Volem solucions. Volem solucions. Volem solucions. Volem solucions! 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 Volem solucions. Volem